social, capitalisme brutal. Tot és a l'ordre del dia d'un sistema que fa mal. Una gestió immoral, el govern no val ni un ral. Europa és d'Amèrica, ensorrem el capital. Des de dalt, mentides homicides, tothom vol prendre mides, desconfiança habitual, democràcia fatal, la fal·làcia més real, només mana la butxaca. Ensorrem el capital. la despesa militar es limita a l'avenç d'un sistema alternatiu que mica ven. Les barreres que ens separen d'un gran objectiu comú són les mateixes de sempre, les que segle rere segle evolucionen, que canvien el nom i alguna forma i que pretenen imposar la norma més salvatge que hi ha. Si algú vol ajudar els altres no sobreviurà, no. Per ells qui pensa és un criminal que té idees diferents, és com un animal, qui no els legitima pot rebre un bon pal, la lluita continua. Ensorrem el capital. La pobresa creix, ningú no vol seguir esperant cap mesura prodigiosa que ens faci tirar endavant. El futur no és com abans, tot és a les nostres mans. El veïnat convida a la revolució a tots els músics i els artistes, que amb la música esdevenim activistes i que lluitem per abolir les cares tristes. Però amb la lluita per davant comença la revolta i la comencem